Evangeli segons Lluc, capítol 7, versets del 18 al 23. Missatgers de Joan Baptista. Els deixebles de Joan el van posar al corrent de tots aquests fets. Joan va cridar dos dels seus deixebles i els envià al Senyor dient: «Ets tu el qui ha de venir o n'hem d'esperar un altre?» Aquests homes es van presentar a Jesús i li van dir: «Joan Baptista ens ha enviat a preguntar-te: ets tu el qui ha de venir o n'hem d'esperar un altre?» En aquella ocasió Jesús en va guarir molts de malalties, de xacres i d'esperits dolents. I va fer a molts cecs la gràcia de la vista. Llavors, prenent la paraula, els va dir: «Aneu a explicar a Joan això que acabeu de veure i de sentir. Els cecs recuperen la vista. Els coixos caminen. Els leprosos queden purs. Els sords hi senten. Els morts ressusciten. Els pobres reben l'anunci joiós. I sortós el qui no ensopegui amb mi».